La plataforma de la carretera de Molins de Rei va néixer a finals de 2018 a partir d'un grup de veïns i veïnes i comerciants de les avingudes de Barcelona i València. L'objectiu, fer un seguiment de les obres de la zona, tot fent d'intermediaris amb l'Ajuntament. Es feia un seguiment setmanal, cada dimecres la comissió d'obres es personava a l'obra i juntament amb els tècnics tant de l'àrea metropolitana com de l'Ajuntament es va anar fent un seguiment permanent de l'obra fins que es va concloure. Un cop acabada una part de les obres, és cert que valoren positivament la millora del paisatge i també la comoditat del veïnat. Tot i així, la plataforma vol deixar clar que hi ha certs acords a què van arribar amb l'Ajuntament que no s'han complert. Ens parlen d'aspectes com la falta de neteja de les voreres, la falta de manteniment de l'arbrat i els escossells o el fet que no s'hagi implementat el sistema de recollida d'escombraries a partir d'illes emergents. Durant el dia, el lloc on està ubicada la illa serveixi de càrrega i descàrrega i això de moment no s'ha implementat. O sigui, se'ns van dir que segurament cap a aquest estiu, que acabava el contracte, estaria ja en marxa el nou sistema, però de moment l'Ajuntament no ens ha facilitat cap informació sobre això. Altres promeses que consideren que no s'han complert són la dotació de llums LEDs, els passos de vianants, l'acondicionament de nous aparcaments per dinamitzar el comerç de la zona, però sobretot la falta d'una senyalització adequada per pacificar el trànsit. I entenem que aquí s'hi ha esmerçat molt poc esforç. S'hauria de fer un estudi en profunditat de quin tipus de senyalització s'hauria d'implementar, perquè tots els vehicles que venen de fora i que van en trànsit, que no tenen per objectiu entrar a la vila, ja no accedissin a les carreteres. A més d'aquest seguit de mesures que expliquen que l'Ajuntament s'havia compromès a complir, també posen de relleu noves mancances que han anat apareixent posteriorment a les obres, com danys a les voreres o el que es considera una mala ubicació de les parades de bus.